aquestes bonificacions s'han de venir amb un dobbes de govern central i a part han de ser per bonificació de gent que realment ho ha de menester, que no siguin universals, sinó les persones que ho han de menester, aquest esforç econòmic va cap a elles perquè puguin gaudir d'una bonificació molt àmplia a les tarifes de la MT concretament, també està la TIP i d'altres serveis de transport, però que no siguin una, diguéssim, una bonificació per tota la ciutadania, persones que realment no ho han de menester.